Bé, Jesús, jo crec que el partit més complicat de tota la temporada, contra les primeres de grup, quina sensació treus del partit? Bueno, el partit sí que era complexa, però bueno, la sensació és que no hem estat. Realment, sí que són millors, sí que tenen moltes sortides, sí que tenen 3 jugadores de molt de nivell, penso alguna superior a la categoria que hi són. Meli ja porta temps ja buscant el pujar a la Superliga Iberdrola, però tot i això penso que no he estat amb, no sé, set ossudes, no? Voler defensar, voler que els punts s'allarguessin, que els costés molt més la construcció a l'equip contrari. Igual que fins ara, en alguns partits, hem estat molt ficades en defensa i amb una actitud més de que som patidores, perquè si no patim nosaltres, que no tenim més que un equip que ha d'estar a totes i donar el 100%, ho tenim magre, no? Llavors, avui hem estat una mica com dient, bueno, són les primeres, doncs no cal estar... A mi m'ha donat una sensació que no era positiva, ho sento. Bé, suposo que la clau més important, el que ara és, estem en una nova competició i poder-te afincar una miqueta a la competició. Com creus que heu d'encarar els propers partits per aconseguir aquest objectiu? A veure, la nostra lliga és una altra. Nosaltres tenim que guanyar a certs equips si volem estar a la categoria. Som realistes. Llavors, si encarem aquest tipus de partit contra gent molt superior a nosaltres amb una idea de que ens anem rotllant i anem pujant un esgraó a nivell competitiu, perfecte. Si serveix per això, perfecte. Tenim un partit complicadíssim la setmana vinent a Sóller, que dintre dels picos de lo que tu fas de càbales durant la temporada, és molt difícil guanyar a Sóller. Però sí que és veritat que nosaltres tenim un tarannà de que anàvem esgraó a esgraó pujant el nivell competitiu. Avui també és veritat que no ens han deixat, no? Però el que hem de fer és continuar amb el cap dur i pensar la nostra lliga és contra 5-6 equips, no està Sóller, no està Barça, no està Melilla, i a partir d'aquí doncs, preparar-nos. I aquest tipus de partits s'ha de fer això. Si després rasques alguna cosa a Sóller, perfecte. Però la nostra idea és aferrar-nos a la competició guanyant els equips que podem. Bueno, doncs moltes felicitats. Jo d'aquest partit recomano a tothom mirar el darrer punt del segon set, que ha sigut brutal, i aquesta és l'actitud i la manera de jugar. Moltes felicitats, Jesús, ens veiem. Gràcies.